portarem tota la tralla. Tota. Bernardo Silva i tots aquests també els portareu, eh? Bernardo Silva i 10 Messi. Grans com el Barça i el Manchester City, la qüestió de noms i que surten durant aquesta temporada n'hi ha molts i molts, dels que es fan o no es fan en queden molt, molt pocs, però aquí hi ha el senyor Mateu Alemany i el president Jan que tenen... Jo sóc molt volcà amb les tàctiques, amb això no en tinc ni idea, per tant... Jo a dia d'avui jo crec que el Bernardo seguirà amb nosaltres, però ho he dit mil vegades des de quan estava aquí al Barça. Jo no tinc ganes de tenir jugadors que no volen estar amb nosaltres i el mercat no sé el que dirà. L'intenció nostra com a club és que el Bernardo és un jugador molt important i que es quedi amb nosaltres. Això, a mi m'agrada comptar amb els millors jugadors al Barça, eh? I d'això s'estan encarregant de millorar el nostre equip, el Mateu Alemany, el Jordi Cruyff i les persones que tenen aquesta responsabilitat. O sigui, jo crec que parlar de jugadors, més enllà de que podem fer una broma arran de notícies que van sortint, no correspon. O sigui, s'està treballant perquè tinguem un equip molt competitiu el proper any, la propera temporada,